un vermut. Quin vermut esteu prenent? He agafat el vermut Montseta, que és de baix i té un toc amarg i jo crec que és molt bo. I tu, quin has agafat? Jo el vermut Casa Mariol, que té un toc més dolç i és bastant fruixent. I l'acompanyeu amb un aperitiu? Sí. Sí. Molt bé, visca el vermut! Visca! Us agrada el vermut? Molt. Sou aficionats? Quin heu agafat? Hem agafat el Montseta i el... com era l'altre? El Miró. Que és negre, veig. Sí. El Miró, que és el que ha guanyat el premi del millor vermut de Catalunya. El Reserva. El Reserva. Ella, que la tenim bé anar caminant. Ja, ja, ja. Quin vermut s'ha agafat per aquesta vegada? M'he agafat aquest a la Casa Mariola. I com és negre, blanc? És negre i amb un punt afruitat. Està bé, m'ha agradat. Que acostuma a fer vermuts? No, més dels que m'agradaria. I què els hi sembla a la fira? Molt bé, molt bé. De tot molt bo. Tornareu l'any que ve? Sí, repetimos. Molt bé, visca el vermut. Adéu.